La llargament esperada cerimònia d'invocació de Suzaku va quedar de cop i volta interrompuda per la Miboshi, qui durant un temps havia fet veure que era en Chiriko. Ah, Chiriko! Aviat es va presentar l'autèntic Chiriko, però era massa tard. Mentre contemplaven com cremava a la foguera dels sacrificis el llibre dels 4 déus del cel i la terra, les seves pregàries no van ser escoltades. La Taitsu va dirigir la Miyaka cap al nord a l'imperi de Genbu. Amor i dolor. La Taitsu va donar instruccions a la sacerdotessa de Suzaku pel seu viatge cap a l'imperi de Genbu i per aconseguir la relíquia. Anar a Hokan, el país governat pel déu Genbu, i aconseguir el Shinzaku. Si fem tot això, podrem invocar el déu Suzaku? Aleshores, sí. I doncs, què és exactament això del Shinzaku? En aquest moment, això és tot el que us puc dir. Vull remugaire? Molt bé, d'acord, doncs ho faré. Aniré a Hokan, buscaré i aconseguiré aquesta cosa rara, costi el que costi. El Shinzaku. Segur que podràs, Miyaka? Ara que ja he espatllat la cerimònia, d'alguna manera ho he de fer per poder invocar Suzaku. Bé, doncs. Si ja has pres la decisió... Què és això? El meu ventall s'ha convertit en un diamant, ara ja no és de ferro! Però què vol dir tot això? Tranquils, us dono una petita recompensa per la feinada que heu fet tots. Ara la força dels vostres poders especials arribarà encara més enllà. I ara que ho dius, és veritat. Sí que noto que hi ha molt més poder i força al meu cos. Ah, que bé, Taitsu. I jo què? Va, digue-m'ho. No res. A tu no et dono res especial. Tu no necessites que una vella rondinaire et faci cap regal quan l'únic que t'interessa són els diners, oi? No res? No hi ha dret després de tot el que he passat. Dóna-m'ho, jo també em mereixo una recompensa! Ah, esclar, de poc que no em descuido una cosa molt important. Tanca els ulls, Miyaka. Sí.